Hola, soc Ismael Palacín, el director de la Fundació Jaume Bofill, i avui he vingut a parlar de l'ocupabilitat, crisi, jove, quins són els dilemes que ens haurem de plantejar els propers anys per orientar joves en un mercat de treball que s'ha tornat terrible, que s'ha tornat un desert pels joves, en una societat on les competències estan canviant tan radicalment. I com podem realment orientar els joves quan no sabem exactament ni per quines competències, quan no sabem per quins llocs de treball, que no seran els mateixos avui que demà, quan realment els llocs on es fa la formació no sabem si seran les xarxes socials o serà tan important l'acompanyament d'altres empresaris o d'altres actors. Intentar, des dels dispositius locals, entendre què voldrà dir cosir les trajectòries trencades de tants joves que abandonen escolarment i tornar-los a la permanència formativa, entendre què vol dir crear entorns com l'aprenentatge servei o altres iniciatives juvenils on desenvolupar competències vívides, col·laboracions socials, desenvolupar aquesta intel·ligència social que defensem i al mateix temps ser capaç de fer transparent el casament entre l'oferta formativa i la demanda formativa i entre un mercat de treball que inclús les seves poques oportunitats molts cops no apareixen accessibles i entre uns joves que s'han de pensar si aposten al curt termini per tenir una feina ara que els hi serveixi per alguna cosa o si aposten en el llarg termini i busquen camins amb els que arribar-hi potser més complicats.